Benvinguts a la classe inversa de llengua catalana i literatura per ESO i batxillerat. Avui farem sintaxi, nivell superior, tercera part. Anem a veure anàlisis sintàctiques de les oracions subordinades substantives, adjectives i adverbials. Comencem per una subordinada substantiva. M'agrada sortir amb tu. I com que ja sé que els subjectes, en el cas dels infinitius, solen estar el·líptics, el poso ja entre parèntesis. Oració principal, la que no tingui nexe o marca de subordinació. M'agrada. Verb, acompanyat d'un complement indirecte i forma un predicat. Jo ja sé per endavant que agradar, desagradar, preocupar, sol tenir com a subjecte un fet o una cosa, no sols una persona. M'agrada la xocolata, m'agraden les pel·lícules, m'agrada sortir de nit, m'agrades tu. Tot això són subjectes d'agradar. Per tant, és molt probable que la subordinada substantiva que té la marca de l'infinitiu, jo ja sé que quan hi hagi un infinitiu tinc una subordinada, sigui el subjecte del verb agradar. Miro bé la frase, m'agrada sortir amb tu. És el fet de sortir amb tu, la sortida amb tu, és el subjecte de l'oració de m'agrada. Per tant, sortir, subjecte jo, amb tu seria un complement de règim verbal perquè sortir amb, sintagma preposicional, etc. Tinc una subordinació substantiva d'infinitiu en funció de subjecte de l'oració principal i una oració composta. Que hi hagi no em preocupa. Ja sé que això és un pronom relatiu, però justament a davant no té cap paraula, per tant ha perdut l'antecedent. Estic davant d'una substantiva de relatiu. Per tant, l'oració principal és no em preocupa. Tinc un predicat que es preocupa, a mi soc l'indirecte i el no és un circumstancial de negació. Com que sé que el verb preocupar, agradar, desagradar, sol tenir com a subjectes persones, però també coses i fets, em fixo per la relació lògica de la frase, que és aquest fet el que no em preocupa. Per tant, tot això serà el subjecte d'aquest predicat. És una oració subordinada substantiva de relatiu, com ja he dit, perquè comença per un pronom relatiu. Recordeu que els pronoms relatius fan funció dins de la seva frase. Per tant, aquest qui és la persona que. La persona que hi hagi. El verb haver-hi és impersonal. No té subjecte. Hi ha persones, hi ha gent, hi ha coses. El que té són complements directes. Per tant, aquest verb du de complement directe a aquesta persona que hi hagi en aquell lloc. Tot junt, com que representa aquesta persona, com que representa un fet, és el subjecte de preocupar. Oració composta. Anem a la subordinada adjectiva. Recordeu que la complicació de les subordinades adjectives no està en la funció que fan respecte a l'oració principal, perquè sempre són complement del nom de l'antecedent del pronom relatiu, però el pronom relatiu ell mateix fa funció des de la seva oració. Per tant, del pronom relatiu li sortiran dues fletxes. Una pespuntejada perquè és nexe, i els nexes, les conjuncions, sempre farem una fletxa pespuntejada i en diagonal fins on posem el nom de l'oració, i una altra que serà normal de la funció. L'arracada que vas perdre era la blava. L'arracada subjecte del predicat principal era la blava. Aquest subjecte porta un determinant article, en forma sintagma nominal, i aquest predicat porta un adjectiu que és blava, però convertit en nom perquè l'he substantivat posant-li un article davant. Per tant, ara ja no és adjectiu, és nom. És un sintagma nominal amb el seu determinant i és el complement atribut del verb copulatiu era. La principal és aquesta. L'arracada era la blava i a dins tinc inclosa una subordinada adjectiva de relatiu, que vas perdre. Aquest vas perdre no té com a subjecte l'arracada, sinó que té com a subjecte un tu el·líptic. Per tant, tu, subjecte el·líptic que vas perdre, i aquest que és el pronom relatiu i que representa el seu antecedent, que és l'arracada, si torno a entrar a l'arracada dins de l'oració em queda tu, vas perdre l'arracada. Per tant, complement directe del verb vas perdre. Tota aquesta oració que vas perdre, tu, és el complement del nom d'arracada, que és l'antecedent de l'oració. Un exemple d'oració adjectiva de relatiu més difícil és aquella amb el relatiu la qual cosa ha fet què, cosa què, que ha perdut l'antecedent. No és que l'hagi perdut l'antecedent, és que té un antecedent global que és tota una oració. En aquest cas, el que tinc aquí en realitat són dues oracions juxtaposades.
Ell és simpàtic, és una oració, és un concepte. La qual cosa li queda bé. El fet de ser simpàtic li queda bé. Això és un altre concepte. Per tant, jo aquí tinc dues oracions simples unides per juxtaposició, encara que la forma d'aquesta sigui la d'una oració subordinada adjectiva. Per què? Perquè el seu antecedent és el fet de ser simpàtic. Analitzo, ell és simpàtic, subjecte, predicat, això és un atribut, i analitzo la segona oració. La qual cosa, el fet de ser simpàtic, li queda bé. El fet de ser simpàtic queda bé, per tant, això és el subjecte del verb queda, bé és el circumstancial de manera del verb queda i a ell l'indirecte. Tot això es transforma en una oració simple. I la funció de la qual cosa, com que era el fet de ser simpàtic, que és aquest pronom relatiu, és la de subjecte del verb queda. Anem a les adverbials. Porta'm allò on et veig dir. Aquesta és una adverbial típica que fa circumstància. Porta'm allò és la principal, on et veig dir és el lloc on no has de portar, per tant, un circumstancial de lloc. Porta'm allò, subjecte elíptic tu, porta, que és el verb, amic és l'indirecte i allò és la cosa que m'has de dur, el directe. On et vaig dir, té un subjecte elíptic jo, fixeu-vos que és diferent, Tu portes i jo dic. Subjecte elíptic jo forma una oració, amb l'at, que és a tu, és l'indirecte, i a on, que és un adverbi de lloc, aquí fa doble funció. Per una banda, com que és adverbi, és el circumstancial de lloc del vaig dir, que és el lloc on ho has de portar, i per l'altra banda és el nexe, per tant també línia pespuntejada fins on arribi l'oració. Oració subordinada adverbial de lloc, que fa de circumstancial de lloc del verb principal, que és porta. I aquí tenim la més complicada de totes a l'hora d'analitzar, que és la comparativa, perquè normalment té dos nexes. Bé, aquí serà de les poques vegades que veurem línies que es creuen. Això és més bonic que allò. La frase principal és que això és bonic. Aquesta és la frase principal. La comparativa és que és més bonic que allò és. Per tant, com que s'ha dit un verb, el torno a entrar. I el que tinc és un subjecte principal, que és això, que és un pronom, i un verb principal, que és això, que és un predicat, que és l'és, i després l'adjectiu, que correspon, que és un atribut adjectiu, sintagma adjectival, complement de l'atribut d'és. Llavors tinc, per una banda, el més, que és un adverbi que fa de complement de l'adjectiu bonic, la quantitat de bellesa que té, però que va conjuntat, com que és una comparació amb una altra cosa, va conjuntada amb la conjunció que, i per tant he de fer les línies pespuntejades igualment. Allò seria el subjecte d'un és elíptic, que he de fer també l'oració, i dic que és subordinada adjectiva subordinada adverbial de comparació, i la funció que fa és circumstancial comparatiu de superioritat, però atenció, no del verb, sinó de tota l'oració, perquè està referint-se tant a allò com a això, com a més, com a bonic i com a l'és. Per tant, com que és un circumstancial de relacions lògiques entre oracions, en comptes com el de temps, lloc i manera que faig anar que se'n vagi directament al verb, aquí la fletxa la frena a tota l'oració, perquè modifica tota l'oració sencera.